Como es sabido, el castellano está en peligro de extinción en Cataluña. ¿Que no se lo creen? Claro, porque el nacionalismo mediático les impide ver la realidad. Pero no se pierdan este reportaje sobre los últimos castellanohablantes. Un día cualquiera en la asociación SOS Español, Iván y Arcadi buscan castellanohablantes en el centro de Barcelona. Una empresa cada día más difícil. És allà, l'escopeta! Petrimetre paupérrimo a la sazón. Paraules castellanes. Acabem de sedar un exemplar jove que sembla tenir molt bon vocabulari. Podria ser un jutge destinat a Catalunya. El que farem ara és col·locar-li aquest transmissor que ens indicarà els seus hàbits i per on es mou. Bon dia, es compra l'avui. L'estem perdent. Además de identificar a los castellanoparlantes, SOS Español tiene unas instalaciones donde puede cuidarles en cautividad. Aquí veuen Telemadrid, tenen revistes i llibres en espanyol, fan vida normal en el seu hàbitat, estan aïllats del català i així no necessiten el català per res. Mireu què us porto. El tercer paso del ciclo es reintroducirlos en zonas de las que han desaparecido. Ens trobem al Pirineu català. Aquí, antigament, hi vivien castellanoparlants, però el tripartit els va eliminar. Els deixarem per aquí. Per això hem decidit portar una parella en edat reproductiva per veure si podem començar la reintroducció. Vinga, fugiu! Vinga, va! Vinga! Y es así como estos valientes intentan evitar la extinción de una especie en peligro y reintroducir el bilingüismo en... Merda! Els ha atacat l'ossa melva! La mare que va parir-nos del tripartit.